Después de la Guerra Civil, el Plan de Desarrollo de Franco invirtió el 40% del dinero del INI, Instituto Nacional de Industria, en Cataluña, con la factoría SEAT a la cabeza, el 20% en el País Vasco y otro 20% en Madrid. El resto, otro 20%, lo invirtió en el resto de España. El despegue económico de estas zonas fue rápido. El resto de España siguió en la miseria. Nos deben 4. Això és fals. L'últim tòpic, altre cop, converteix a la víctima en botxí. Parlem-ne clar. La dictadura genocida del general Francisco Franco no va afavorir Catalunya, però és que no va afavorir a Catalunya ni a cap altre territori de l'estat espanyol. El dictador i la seva camarilla només van afavorir els seus companyons i, a través d'aquests, a les seves xarxes de pinxos i corruptes. I d'aquests n'hi havia qualsevol banda de l'estat, parasitant i afavorint la repressió. Us ho explicarem en 3 àmbits o èpoques. Els plans dels feixistes durant la guerra, una època que l'autor anònim sembla evitar, que seria la primera part de la dictadura, coneguda com a l'autarquia, i, finalment, coneixerem la política en el període d'obertura econòmica a partir dels anys 50. Cal tenir en compte que la Guerra Civil de 1936 va ser més que una lluita entre germans o l'enfrontament entre una dreta feixista i un republicanisme d'esquerres. Va ser també una lluita ferotge per destruir tot rastre de la personalitat catalana. És un aspecte que massa historiadors solen evitar quan es tracta d'aquest tema tan delicat, però que es presenta molt clarament en aquestes línies de Francisco Cossío, El pensamiento alavés, escrites poc després de l'alzamiento. De aquí en adelante no puede haber en España sino españoles, y el que no quiera ser español se tendrá que marchar del territorio nacional. Ni sentimentalismos, ni nostalgias, ni cuentos de viejas, ni cantos de nana. Castilla hizo la nacionalidad, y Castilla la está rehaciendo. Nos hallamos en una nueva reconquista, y nuestra Granada hoy debe ser Barcelona, en donde hemos de extirpar a todos esos traidores y salvar a los buenos españoles que hay allí, prisioneros del separatismo. És curiós, però provoca un cert déjà vu, oi? El general Queipo de Llano va definir la política respecte a Catalunya. Després de massacrar els sevillans i abans els malaguenys en la famosa desbandà, des del seu programa radiofònic de guerra psicològica va dictar: Transformaremos Madrid en un vergel, Bilbao en una gran fábrica y Barcelona en un inmenso solar. Crida l'atenció que l'autor anònim hagi obviat per complet una època tan dolorosa en la història dels catalans i els espanyols i salti directament de la Guerra Civil als anys 50. Després de la victòria feixista de 1939, els espavilats del règim van plantejar un programa d'autarquia, un proteccionisme extrem que tancava completament el país a l'exterior, abocant la població a la misèria i inflant geomètricament la corrupció, en forma de compravenda il·legal, el conegut estraperlo. En aquesta situació, la indústria catalana es va tornar imprescindible i va ser per això que es va salvar. Però precisament no va sortir-ne gaire airosa. La política del govern franquista la va perjudicar. El saqueig, la usurpació, els empresaris catalans la va perjudicar. I, finalment, la pràctica dissolució de l'entramat empresarial gairebé la va enfonsar. Hem explicat que el tancament de fronteres va perjudicar la població en general. Però, a més, si tenim en compte que la majoria d'empreses catalanes i valencianes vivien de l'exportació, l'impacte va ser molt dur. A part, la política cega de tancament a l'exterior va comportar importants dèficits en la producció d'energia elèctrica, amb efectes evidents en la capacitat de producció. Una altra estocada va ser la usurpació del país derrotat. El saqueig de Catalunya va ser voraç. Es parla molt dels catalans de dretes exilats a Burgos,
poca gent té en compte els empresaris fidels a la República. Molts d'ells van haver-se d'exiliar a França per la persecució anarquista i quan van tornar a casa, després de la guerra, van ser perseguits i castigats, de vegades amb multes o de vegades veient confiscades les seves fàbriques i producció per lliurar-les directament als amics del dictador. Especialment sonat va ser el cas de l'empresari pirata Joan Marc, patrocinador econòmic del bàndol nacional, que va adquirir d'una manera clamorosament il·legal la hidroelèctrica coneguda com la Canadenca, una de les principals empreses catalanes que ha arribat fins avui dia amb el nom de FECSA Endesa. Un altre negoci rodó va ser el de l'editorial Planeta, propietat del capità de la Legió José Manuel Lara Hernández, nodrida gràcies a les confiscacions violentes i l'extorsió. Un cop ocupat el país per les tropes franquistes, es van traslladar a Madrid les seus socials de gran part de les empreses catalanes. Es va tancar el mercat lliure de valors, conegut com el Bolsín, que era una mena de borsa extraoficial per facilitar els negocis. I què us diré de l'INI, l'Instituto Nacional de Industria? Doncs que l'autor del text anònim no n'encerta ni una. Per què consultar dades si te les pots inventar? Si per contra fem servir les dades disponibles, com les que proporciona el professor Bielsa de Ori, trobarem mapes com aquest. Hi podem veure una àrea groga, la major part de la península, especialment sud, centre i oest, que és la que va rebre durant el període la major aportació econòmica pel desenvolupament. Totalment al contrari del que ens diu aquest text incendiari. Mentrestant, els bancs espanyols es van cruspir les entitats creditícies catalanes, de manera que a mitjans de la dècada dels 50, la banca catalana tan sols representava un 3% del sistema bancari espanyol. Així doncs, què afavoria aquí? Acabarem parlant del període d'obertura econòmica, que està molt més ben documentat. El model autàrquic era incapaç de millorar el nivell de vida de la població i per això va entrar en crisi i va haver d'evolucionar. Va caldre obrir el mercat amb el Pla d'Estabilització de 1959, aprovat malgrat el dictador, que tenia en l'autarquia un símbol de la seva victòria a la guerra. Però anem a les dades. Gràcies a la Fundació BBVA, podem saber com van invertir els pressupostos públics a Espanya des de 1955 fins als nostres dies. Consultant aquestes dades, tan sols als anys 1972 i 1973 es va fer una despesa pública superior a la riquesa que generava Catalunya, essent el superàvit dels volts del 5%. És a dir, el franquisme va sobreinvertir a Catalunya només 2 anys dels 24 d'aquest període. I si anem a les infraestructures, aquella expressió tan típica, las carreteras y autopistas de los catalanes las pagamos todos los españoles, encara sona més ridícula. Tan sols entre 1965 i 1968, són 4 anys, l'estat franquista va invertir més percentatge en carreteres catalanes que en la resta de territoris de l'estat. És a dir, aquí moren 2 mites. El franquisme ni va ser generós amb Catalunya ni va gastar els diners d'altres territoris en carreteres catalanes. I què podem dir-ne de la SEAT? Passada l'autarquia, la dictadura pretenia que Catalunya s'especialitzés en la indústria tèxtil, però va haver de transigir amb el desig de l'empresa automobilística italiana Fiat d'instal·lar la factoria SEAT a Barcelona, pel seu port i la seva mà d'obra qualificada, desig que va fer rabiar el general Franco, que havia ofert altres ubicacions. La SEAT no és cap regal de Franco. És un galàpet que es va haver d'empassar. En definitiva, un altre que els catalans no devem a Espanya. Com heu vist, ni aquesta ni cap. Ni es van concedir favors a Barcelona canviant la direcció de les corrents marítimes, ni es va concedir el monopoli del tràfic d'esclaus xacarós, ni el proteccionisme va ser verinós, ni Franco amorós. I aquí us ho deixo.